3, 2, 1... Vale, la setmana passada va passar una cosa. Vale? Què és el que té? Sí, Què passen? estem, jo crec que tu, Guillem i jo bastant enfadats amb el Joan. Jo no volia... Ah, no, jo ho deia per tu. Que és broma, sí, amb el Joan. Va passar una cosa. Vam viure un segon referèndum, vam poder perdre l'ull. Vas creure que eres ISIS, vull dir, vas venir aquí a petar-ho tot. Ah, és pel petardo? Pel petardo, sí. Llavors, sisplau, pots aixecar... Volem fer un control d'explosius. Però no com l'Albert Rivera, saps? El Jordi, per exemple, del públic, l'Esteve, poden col·laborar també. Busca, i rompa no, aquí dintre. Un americano petit, no volem piules. No li busquis piules. Un moment. S'ha anat de les mans, Vale. Que hijo puta, el tio. De moment, ja està. sí, creiem que no... Estic net? Està net. Està net. Esperem que no portis. Que té mare? Ara que estem... No ho sé, això ho sabràs tu, que la vens a veure molt. Ara sí, arrenca la conquesta. Aquí comença La Conquesta, amb Sir Joan, Abraham Orriols i Guillem Estadella. Molt bé! Bon dia, bona tarda, bon migdia, bona nit a tots i a totes. Això és La Conquesta, aquest espai radiofònic on intentem no rebre cap denúncia. Això sí, petardos ens encanta. Vull dir, tenim aquesta cosa que molt de... S'ha de dir que crec que va ser el millor moment del programa. Home, I no va només ser ho dic jo, graciós. crec que ho diu tothom. Bueno... Les redes estallaron, com el petardo. Però jo crec que ara t'has passat també, eh? O sigui, hem ensenyat els calçotets del Joan al minut 1, molt Bueno, raro. però jo trobo que és un contingut que la gent necessita. És el que la gent espera de La Conquesta, jo crec. Però jo, com que avui tu tens una veu de merda, Ja. jo he sapigut, t'he posat un remei, Què has portat? que és una miqueta de Que estic carmels. refredat. Carmels d'aquests una miqueta ecològics. Com que carmels? A mi no em fotis merda vegana, L'última no. vegada vam menjar aquell xiclet Mira. blanc també, Què vull és dir això? que pateix. Que fa un bon grapat. Però és molt poc radiofònic, això de menjar alguna cosa. Bueno, però també per això ho gravem, Abraham, per això ho gravem. Sí, però és una però mica molta gangós. merda... Vale. No, però... Vale, tot. Però això què és? Què és? Que no sé, agafa tu. Bé. En voleu un també? A públic Pau, no sé Juliana... Ai, Però acaba tu, tio. Acaba amb més. És gengibre, això. Jo opto per no. Bo, el que portava por de ponts, però per persona civilitzada, no com bueno, ell. com podem veure, tenim públic avui també, hem canviat de l'estudi. És que això sí que és poc radiofònic, estar menjant això. Sí, però no, és que això, molt no. malament, eh? No, però hem fet aquest canvi de l'estudi gran, allò, aquelles plantes, etc. Hem passat a millor vida, ara tornem a estar aquí amb el caliu, menjant malament, però també tenim uns quadros, un cactus amb llums, tot i que diuen que és hortera, però a nosaltres ens agrada, eh? Però què estic... No, home, no, ei. Fa molt fàstic, perdó. Fatal, Sobre fatal. aquest del públic s'ho ha menjat. És que ara pica! Hòstia, Joan. No em vas tenir prou amb el wasabi, que ara te'n torno. Això Estic fart que em trolegeu, tio. És que sóc gilipolles, Bueno, què deies, Abraham? No, res, això, que ja som una altra vegada aquí a l'estudi petit Sí. amb tot el caliu, i això que ha quedat magnífic, segur, i molt poc fastigós per la gent que Ja. estigui mirant. Uf, és que em pica molt ara, joder. Tampoc n'hi ha per tant, Què ens És que volies som molt explicar per No, això, bàsicament us Guillem? volia explicar que ja arriba Nadal. Com veieu, tenim decoració nadalenca, que és aquest cactus que hem posat aquí a la porta. Per què associeu un cactus amb llums amb una cosa nadalenca? Tot el que tingui llums a aquesta època de l'any Ara. ja és Nadal. Ja en parlaré per endavant. 29 de novembre, ja estem al Nadal. Vale? El Nadal és màgia, és il·lusió, jo sóc molt partidari del Nadal, tot i així hi ha coses que no em quadren del Nadal, com per exemple la Verge Maria té un fill, que és una cosa que mai entendré, que també hi ha una cosa que a mi em pateja bastant al cul amb el tema del Nadal, no sé vosaltres si us agrada. Sí, jo no estic en contra, i crec que la gent que està en contra és només per dir que està en contra. Vull dir... Jo crec que la gent que està en contra del Nadal és perquè són uns infeliços. Ara, Per tant, ara. jo estic en contra amb el Nadal. Jo soc molt fan del Nadal, ja ho deia, les úniques coses que tinc en contra és com per exemple que la Verge Maria té un fill, és verge i tenir un fill és com el Però perquè vegetal la prenya l'Esperit Sant, Però és macho, és com- que no és tan difícil d'entendre. La Verge Maria és com el vegetal de pollo, saps? Vull dir, ni és vegetal ni és pollo, saps? Què vull dir? No em deixa el jengibre aquest. També hi ha una cosa que em fa molta gràcia, és que després en Josep molta paciència en té, no? Com per exemple, doncs, que vulguis el teu fill, vale? La teva dona està embarassada, no saps per què, teu fill. Vale? Fins aquí tot Raro. correcte. O sigui, vale? però no és el primer. No és raro, no és el primer. Hagués molat, o sigui, Jesucrist realment això no se sap, però era negre. Era negre. Sí. És que això ho volia dir jo, Perquè però a sobre... I homosexual. Perquè els coloms, la majoria de coloms són negres, també. I l'Esperit Sant va introduir-se per la vagina de la Verge Maria i la va prenyar. És a dir, una rata voladora va penetrar la Verge Maria? Exacte. Amb això es basa la religió més accesa de la història de la humanitat. Jo anava a les Dominiques i després a la Salle i us juro Jo que això he anat a un és col·le la història B. Jo he anat a un col·le de monges, no diré el nom perquè és d'aquí a Barcelona, però, hòstia... Jesuïtes? No, el Josep Tous. No diré el nom perquè és d'aquí a Barcelona. No, però la directora, no sé si està viva encara, es deia Purificación Zorrilla. No, i això és real. Anaves amb por al col·le de dir, hòstia, li dius la Puri o la Zorri, saps? Jo crec que aquesta dona ha perdut l'oportunitat de ser actriu porno amb aquest nom. Ja ho tenia tot, saps? Sí, és que, i no ho descartis, eh?
Vull dir, emplacem a tothom a que ho busqui. Segur que hi ha algú Purificación que sap. Zorrilla. Purificación Zorrilla. Des d'aquí una Sí, sí, salutació sí. si encara estàs viva i, bueno, jo com I ja... mires la I conquesta, mires que la és conquesta. molt probable, a més a més. Seria molt guai que una monja mirés la conquesta, I saps? veus que Amb el nen robat. Se sentiria... Què? És que se sentiria orgullosa de tu, la purificació Zorrilla. Vols que us digui una cosa? Hi ha una monja que es diu Pietat, que també aquí dono noms, que l'altre dia es va assabentar que encara estava viu, que jo... Vull dir, que encara Clar, vivia normal. aquestes coses, i em va dir que em volia veure, va fer molta il·lusió, perquè aquella senyora ja era molt gran quan em feia classe, poder fa 10 anys, i jo pensava que ja estaria morta, però està viva. Que tu vas anar a classe algun cop? Jo he anat a classe, sí. Jo fins a primer debat anava a classe. A partir de segon ja vaig començar una mica amb el TDA i vaig marxar. Ja és una cosa fosca, vas acabar aquí a la ràdio amb el Carlos i Clar, a, sí. a muerte, no? Home, ja et dic jo, que el Carlos m'ha tocat més que els cures del meu cole. I ja Que és molt dir. Que és Joder, broma, que, Carlitos, Carlos, no vull sabia, dir, perquè jo no soc un sabia home- aquesta faceta teva, Soc un tio. home de fer moltes abraçades, pobre Carlos, que està posant cara de... ¿Cómo cuentas que follamos? Que és broma. Bueno, ja ens hem ficat molt amb l'església. Però Ara jo crec que portem podem 2 minuts anar i ja avançant. rajant. Bueno, Uau, jo començo a estar millor ara perquè l'aire condicionat està fent el seu efecte, perquè Sí. al principi això aquí estàvem a 550 graus, Però estàvem a saps- l'infern. a mi Això m'agrada és molt... en vano, això és el coll que te'l rebenta. Sobretot la merda, perquè jo ja i estic veu. molt refredat, això Perquè ja... si menges gengibre, nens... Destapa. Ai, Com diu el poble. Va, anem amb el Joan, anem a posar la música militar, a veure què ens porta, amb ens el nostre encanta aquesta- influencer de capçalera, perquè aquesta setmana, Joan, ens portes moltes coses. Sí. Aquesta setmana, companys i companyes, Ara, Sir Joan per la conquesta, ara. no m'he preparat secció. Molt bé, visca! Era perquè si vosaltres relliu una miqueta més, jo que jo em trobo a la cumbre de la meva carrera audiovisual i O sigui, sorteixo una a miqueta partir d'ara d'espai tot cap segur. avall, no? Teniu un ego que és horrorós. Però, com que teniu? Té un ego. Que... Home, nosaltres podem tenir ego que estem a Quim Torra. mitjans de comunicació guai. Si estiguéssim a BTV seria impossible tenir ego, vull dir, és que... Una salutació a Ada Colau, què tal? És Com que estàs? Guapa, Pobre Ada. Colau, No, tio, és broma, clar. sí que m'he preparat una secció avui. Sí? Va, explica'ns. Sí, doncs va, anem amb la música de la secció, que ens agrada també. Necesito dinerito. Oh. No, que no era aquesta. Podeu parar ja, ficar-me aquesta merda de música. Sempre. Posa-li l'altra, la bona, va, a veure. De què ens parles Necesito avui? dinerito Un moment, para que la ser voleu VIP. escoltar. Ara. Mami silicón. Prou! Vale, ponle Sí, la realment. suya. Per Vale. això, Carlicos. Avui parlo de malsons, companys i companyes. Hòstia, sembla que estiguem en... Hola, esto es redes I és que jo- de... És psicosis, com a mínim. Des de no, això? petit, Hola, soy Punset, Bambimbo. que confonc experiències reals Desde pequeño. amb pesadílies. Confundo. Vale? Això m'ha passat alguna vegada, jo fins als 15 anys O sigui, pensava... parles de somnis. Parlo de somnis, Vale. no, parlo de pesadílies. Pesadilles, vale. Pesadílies. Jo des de petit que confonc experiències reals amb somnis. I de fet, fins als 15 anys pensava que mon pare havia fregit peixos de la meva peixera. Hòstia, però Pesadilles fregir un peix- Circus, I això un és cop un li carrer vaig a dir, Londres. papa, com és que vam menjar peixos de la peixera? I em va dir, això no ho hem fet mai. I jo vaig dir, té lògica que no ho haguem fet mai. Seria I és que- raro, de fet. I és que últimament estic somiant i voldré aquí la teva feina periodística perquè em diguis què vol dir que se'n cauen les dents. I no m'ha passat només una vegada, i és una cosa que és molt farragosa, perquè vas notant com se't cauen, i jo tinc una mica de trauma batit perquè em van trigar molt a caure les dents. Oh, Hem de descartar el tema, el factor droga, que el factor droga ja sabeu que cau. És a dir... Que les dents cauen. Clar, Sí, o sigui, no ets jonqui, no? La gràcia de la carrera política d'Albert Rivera és que no durarà molts anys perquè no tindrà dents per parlar. O sigui, és una cosa de dir, són pocs anys intensos, però saps que són pocs. sí, No, ens però- No, tanta renovació. No, però que és un somni que ho passes molt malament. Què vol dir que se'n caiguin les dents? A veure, bàsicament, després de la meva recerca periodística de... 30 Buscant a segons, Google, molt bé. Normal sí. que treballis a BTV. No, però podeu parar de dir això, home, que no puc No, fer que li broma fa amb la meva vergonya feina. dir-ho. Ja. No, perquè no vull fer broma amb la meva Però bé que feina. després publica periodista a BTV. Les opinions són personals, saps? Aquesta merda que feu els Bueno, periodistes. va, deixa'm en pau de ficar-te amb això. La cosa és, Joan, que si et cauen les dents, bàsicament és per un motiu, i aquí és que pot morir una persona molt important que querida per a ti. Què dius? Sí. Però què té a veure que Si jo en el somia amb sueño- que si una persona es mor? Perquè cau de la vida. Si en el sueño llegas a soñar que se te caen los dientes de arriba o dientes superiores, Això jo no ho sé, esto se interpreta como la muerte de una persona muy importante. Ai, querida jo crec que por Ara ti. se'n queden mateix els de sembla baix. Glòria Jo Serra, crec eh? que se'n queden els de baix, amic, que és aquí. Clar, els de baix, clar, diu, si se te caen los dientes de abajo, esto está indicando que morirá una persona cercana. Sin embargo, esto no influirá mucho en tu vida. O sigui És a que no dir, t'importa una puta merda, és com si És a mor dir, l'Abraham. que se'n morirà una persona que no m'importi, Exacte, cercana, en i plan, que em farà quasi un cercana, favor. però tu m'entens, no? Eh. Poca cosa. Algun amic així que m'hagi traicionat fa poc.
Exacte. En plan, algú que t'hagi tirat xoriços o que Rotllo t'hagi la robat mort. coses del Sí, monòleg. el que no podem fer és aquesta cosa de fer una broma interna perquè l'audiència no ho entén, saps? Explica-m'ho. Això s'ha d'explicar. Més que res Explica-m'ho. perquè la gent dirà de qui parlen. Això és molt lleig. Vull dir, hem de parlar Ja, però d'aquesta tampoc ens hem anècdota. d'estendre gens No ens ni mica. estarem. Resumit, tu, Abraham, que ets periodista de BTV. No. Què creus que va passar? Qui creus que va dirigir això? Aquesta última setmana va ser el compleanys de Guillem Estadella i del Joan Grivé. El que vam fer va ser... vam fer una festa la nit del dissabte al diumenge a Llinars del Vallès, a una masieta, estava molt bé, al Castellvell, i és cert que en un moment donat es va iniciar una vil guerra de xorissos i salsitxons. Jo contra el Joan i la seva, es pot dir, no? Té la seva parella, La meva la xicota. Laia. Ho publica per Instagram. Clar, però no sabia si jo què sé, per dir-ho. I això, es va iniciar aquesta guerra i el Joan es va enfadar una I al mica. principi, perquè al principi era xoriço i llavors pràcticament li trenca la cara amb una ampolla de Coca-Cola de vidre, Buida l'hagués i de pogut i de deixar- plàstic. l'hagués pogut deixar cega. Ella n'hi va veure. Escolta'm una cosa, Joan. Sí. I jo gairebé l'assassino. Tu somies amb dents d'or? No. Los gitanos. I amb exacte. dents... És que té moltes interpretacions, això. És a dir, si el sueño ves los dientes son de oro, ¡ey! Se relaciona con riqueza, Ey. abundante dinero o con buena suerte. Que no, que se'n queden les de baix i punto. I a sobre, avui segur quan m'ha passat això ha sigut Quan? Déu nostre senyor que m'ha castigat. Perquè jo m'he aixecat com a les 7 o així per art de màgia i he dit, va, una horeta més la pots dormir, company. I en aquell interludi de temps de sueño he somiat amb això i dic, quina puta... Ho he passat fatal, perquè això no és la primera vegada que em passa. I dic, una cosa, o sigui, jo en el somni anava pensant, rotllo, això m'havia passat ja en un somni, m'ha tornat a passar. I llavors he somiat que aparcava el cotxe en un pàrquing i quan tornava estava abunyegat i dic, merda, he abunyegat el cotxe del papa. I llavors quan... Ai, el papa! El papa fregeix peixos, el papa no té cotxe de... No sé per què em girava i llavors m'havien robat el cotxe. I jo, hòstia puta, m'han robat el cotxe i dic, hòstia, però per què me'l bunyeguen si me l'han de robar després, que estúpid, Perquè no aquests són lladres. teu, saps? I llavors hi havia tot de gent rient-se i jo és que t'ho volia dir, que era un bon lloc on aparcar el cotxe, no sé què, i jo, ho he passat fatal, dius. Molt bé, Home, el Joan es prepara les seccions que fa, bueno, que Clar, fa però goig. t'imagina't quan somies allò típic, tothom s'hi ha trobat que somies que caus, que et sembla que et despertes perquè et sembla que caus Però del això diuen llit. que ho Això fa és el teu cabron. cos per despertar-te, per fer-te sentir que estàs viu. En sèrio? Sí, ho vaig veure en un documental de la 2. Hòstia, doncs si veus... Sí, una sí, cosa- sí, Bé, sí, Que guai. És que I s'ha fins de mirar més I aquesta fins aquí la cadena. meva secció, Voleu celebrar una miqueta de gengibre? Fins aquí la teva secció, doncs, bueno, crec que et mereixes un aplaudiment. No. Ja està. Aquest xiste es nota, que fas És- humor. Sí, és molt- Humor i buen rotllo, que diuen. molt no? trillat, això, sí. No parlarem del teu humor, tampoc. Aquesta setmana et ve una persona que no fa l'humor, però sí que fa moltes altres coses, com per exemple sortir molt guapo a Instagram. No És fa un l'humor, tio- però fa furor. O sigui, Aquest és el teu humor. Clar, jo no ho he dit, això ets tu. No, però és una Em interpretació. deixaràs presentar o no em deixaràs presentar? Vale, Corbacho, hem fot-li. de felicitar Vale, la Corbacho, seva mare, fot-li. realment, perquè va fer bona feina. Que, El pare. la seva i el seu pare doncs, van tenir aquell dia inspirat i van dir, no com el teu. No, perquè no han deixat que es faci traus, l'han Clar. cuidat sempre, no han deixat que mengi sempre de McDonald's... I a la que O sigui, se'n va viure sol es rebenta contra el marc d'una porta Clar. i ara mira, a mi em diuen Harry Potter, però tu poden dir més, xato. Sí. Estem No, tornant però- a fer humor intern que la gent no entén, però bueno, això La ens ho Bram es va perdonarem. No, rebentar. aviam, com que no Es va entenc, si m'han vist, o sigui... perquè això Un és bon igual. zoom, fot-li un bon zoom, Johan, a la cara No, de merda aquí, que se li ha Això, quedat en aquest això, tio. Això. Aviam, em toca els ous, que fem això... Ui, no m'agrada que fem això ara. Però que no se sabe TV, que pots dir, em toca els No, ous, i sense cap mena de menys, problema. i menys, quan ara vindrà un tio allò Té amb un pintat. cutis perfecte, en sèrio? Sí, t'he pintat tota La la pinta, cara. és normal. Va, bueno, fem que entri i que Sí. s'ho passi malament. Avui ve amb nosaltres el model instagramer Àlex Ricor. Oh! Un fuerte aplaudimiento! Guapo! Tanqui la... Ah, mira, gràcies. Aquest home ha vist que m'estava morint i m'ha portat aigua. Mare meva, que malament ho estic passant. Despliegue de medios. Mira, que pagui Viladrau. Has flipat, no? Una entrada amb dues portes? Què Això tal? és Apropa't un al altre micro, Àlex, instagramer, però poc locutor t'estic veient, eh? Sí, poc. Bueno, com Però estàs? Per Veu sort. que... Molt bé, sí. Què et sembla l'estar amb gent més lletja que tu? Hòstia. Està acostumat, Com ho suposo, portes, ja a la sí? vida, no? Com portes No. això de plebe? No, home, no. Jo soc plebe per això, també. Sí? Bueno, sí. diu que és plebe, però va ser la imatge, ja diguem-ho ara, al minut 1, de Dolce Gabbana. Ara! Guapo! Sí. Una Aquest cosa- és el típic tio que et fot l'autoestima en l'aire perquè tu veus, arriba Cap d'Any, veus aquell traje que dius, ei, això m'ho compraré i la nit aquella seré brutal. I et queda com un I pet. ahí dius, uf, em queda bufat. A Dolce Gabbana, els calçotets te'ls poses tu o te'ls posen? No, me'ls poso jo. Me'ls Vale. donen, però sí.
Molt bé. Vale. Bueno, cal dir que, Home, és que que si no, l'Àlex el podeu utilitzats. trobar com a Àlex No, Record que te'ls posi a algú. Instagram. Exacte. Ets un influencer, un instagramer, i a part ets model, vull dir que vius això. Sí, podria dir I- més o menys. Sí, I és sí, su cara exacte. bonita. I què tal viure això? Et cuides? Vull dir, vas amb cuidado pel carrer, escolta? Si No, alguna però- baralla a la cara, no que soy modelo. O com va el rotllo? No, aviam, jo soc una persona molt tranquil·la. Sí, vale. Em barallo. No em barallo. No, això no està res. bé. Bueno, No. el Joan i l'Abraham entre ells sí. Sí. O sigui, això és un paper. Quan li tiren polles de vidre a la cara a la meva nòvia, que Hòstia. De plàstic buides. De plàstic buides. No, escolta, a mi em ve una pregunta que crec que tota l'audiència s'estarà fent. Quanta estona et quedes mirant al mirall? Quanta estona Tan estàs bo vas allà? dient, buah, Et mires? O sigui, et mires molt al mirall? soc preciós. En plan, buah, que bo Àlex, estàs. guapo. Si jo ja ho faig, i mira, soc fofisano, Però tu ho fas a veure si canvia, si tens alguna mutació. I dius, hòstia, jo em flipo molt, m'hago panxa, no sé què, dic, mira aquest lateral. Tu, si jo no estic com tu, vull dir, tu estàs allà mitja hora, no? Aviam, pels matins, sí, ho he de dir. Quanta Cada estona? cop, no ho sé, 5 minutets almenys, abans d'anar a la dutxa. bueno, ho he de dir. Abans d'anar a la dutxa. Abans d'anar a la O dutxa, sigui, exacte. brut i tot vas dient, rotllo. Sí. Oh, me follo, És hoy que me lo fins i como tot todo. brut, hòstia puta. Avui les fotos quedaran fines filipines, no? I després, durant el dia, doncs, amb Dirty la càmera. mode. Amb la càmera, Clar, vas mirant. Diu, clar. avui mira, a veure com estic, no? Sí, Sí? vaig mirant. I algun cop dius, hòstia, avui estic lleig o no? M'ha passat, m'ha passat. I què què? Sí. Com és el trauma? Hòstia, horrible. Ja. No és Avui veritat, m'he quedat sense feina. I escolta'm, és difícil ser guapo, què? Què has de fer per ser guapo? Estem basant l'entrevista, perdoneu, Sí, sí. en algú molt... Però és que mai he tingut un model davant, Clar, saps? és a dir- Vull preguntar-li coses que jo no visc. saps? Després anirem a coses superprofundes i tal, però anem a lo superficial. Clar. Costa ser guapo, sí o no? És difícil? No, aviam, les cremites estas... Ah, cremita! Ei, aprendrem. Ara. Modelo no se hace, Se nace. Sí, Ah, sí. vale. És un mix. Aloe vera també és típica aquesta? Sí, i pel cabell la queratina i Oh! aquestes Ah, coses amic. s'han de vigilar una I mica. què passa de vegades que com et fiquis molts productes al cabell t'acabes quedant calvo? Sí, cert, Com jo crec que em quedaré calvo. Oh, I a part no és l'únic que penso de les persones que estan aquí que s'està quedant calvo per productes. Jo crec Jo no em tiro productes, però jo sóc calvo per inèrcia genètica, saps? El que vull dir, el meu pare és calvo, el meu avi era calvo, La saps? naturalesa t'empeny. Sí. M'empenya aquest drama, però bueno. No, però la queratina és perquè el cabell no et quedi crespat, no? Sí, però quan està brut també, amb tots els tipus de productes, doncs queda com molt brut i amb la queratina doncs t'ho allisa i t'ho deixa més maco. Ah. Visca la queratina, companys. Visca la queratina. Visca. No, Queratina! Queratina! El públic també, què? El públic, jo crec que ve aquí només un cop flipant. Ja, tio, Que el ho hem de Fricando celebrar. aplaudiu qualsevol merda que diguin Codina. No, Sí. no ens dona pas aquí que aplaudirem qualsevol merda que diguis tu. No Bueno, et però comparis. aplaudim nosaltres per 100.000 oients que hi ha enrere. Toma. Escolta'm una cosa. Quin és el teu filtre d'Instagram preferit? Hosti, tinc dos. Mira! Tinc dos. Ah, que bo. El Lagos i Oh! el New York. Utilitzo molt el Lagos! Sí o no? Sí, tio! Però, i no us mola millor, el, no el funciona Melbourne igual, crec jo. blanquet? El Melbourne és aquell blanquet. No. A veure que què diu la sí? Juliana. Tots La Melbourne, Juliana, Juliana? digues. Quin és el teu preferit, Juli? Melbourne. Melbourne, sí? Sí. Sí, Joan? ja. Ja està, que ja he parlat Jo- prou. Jo, tu, Joan? no és mentida, però no ho sé perquè no acostumo a utilitzar filtres a Instagram. I és veritat, eh? El natural. Sí. És que ja no ve d'aquí. Ja no ve d'aquí. No es pot millorar, no? No té salvació. Molt És que m'agrada més sense filtre. De veritat. És que tu ets penso que el guapo, filtre... així sense Com les filtre. persones, Jo Joan. sóc com sóc, però jo crec que els filtres... A mi no m'aporten res, nois. Ho sento. Bueno, però que tenim el New York i el Melbourne, que en un El moment New York donat... Ah, Lagos van bé, Lagos van també, bé. Lagos A partir també. d'ara ho apunto. Escolta, per exemple, si ara ens féssim una foto, podries editar-la com tu l'edites, a veure si quedem guapos o no? I tant, i tant. Fem Tu amb tens el el teu telèfon? mòbil? Sí, tinc el Amb el teu, mòbil. clar, tu tens les teves aplicacions i Si coses. ens fes un selfie ara i que es faci un editar-ho selfie- ara. Clar, que ho Ja. editi ràpid, això sí, una mica... Normalment ho passo per dues aplicacions. Sí? Sí. Ui, És a dir, ui, ui, què ui, fem ui. servir per editar les fotos? Ara, A ara. veure. Oye, Siri, temporizador... Sí? Temporizador 45 segundos. Hòstia, pobre tio. Hòstia. Va, no, però ha de fer la foto i tot. Espavila! Va, doncs va, fot-li. No, home, però en 45 segons Sí. ni li Això- carrega el mòbil. Això és pitjor que el Grand Prix, Falta la vaquilla. Molt, Vinga, va, vinga, fem un va. selfie, vinga, va. Un, dos, tres, Espanya! Molt bé. Ja està. Molt bé, Vale. vinga, va, ara com... Vinga, va, Et queden 25 segons, company. Aviam, és que és molt A veure. complicat amb 45. Complicat. Bueno, podíem gravar com va editant això? Mira, espera, que li Vull dir, moc més això. Exacte, Li vull dir, fico que així. a veure com edita un instagramer, un model, les seves fotografies a Instagram. Bueno, podem posar una mica de música d'atenció, si us plau?
Hòstia, per fer-ho encara més tètric. D'atenció no, sinó d'atenció. Molt bé, mira. És com de ciència ficció, no? Com... O sigui, estem Que bo que veient és el ara mateix Carlos, com està editant aquesta foto. A veure si queda bé també. Vull dir, està a l'alarma. No. Bueno, li donem temps. Donem-li pròrroga, donem-li Li donem una mica pròrroga, de temps, pobre. encara tenim una miqueta. Escolta, i una pregunta. Home, no el distreguis, criatura. Estàs estudiant una carrera, no? Sí. Ja és un model avançat. No, Vull dir, explica'ns què estàs clar, estudiant, també. Exacte, explica'ns què estudies. Pues bueno, estic estudiant publicitat. Quantes, molt bé. Home, quantes saber-se vegades al vendre. dia et masturbes mirant al mirall? Aquesta no cal que la responguis. És amic meu. Deixa'm protegir, perquè l'he vist... És que l'he No vist respondre, dubtant. no respondre. L'he vist amb cara de... Pues mira, Bueno. si són Sí, 5 sí. minuts mirant-me, són 5 minuts És que- masturbant-me. Clar, Et l'he queden, vist... et queden 15 segons i ho hem duplicat, avui. Va, Has de ja fer un està, mes. ja està. Deixa'l. Què deixa'l? No, com que Aquí, ens a sembla la que ens conquesta editarà és un espai de pim-pam, pim-pam. No, pim-pam vam tirar un petardo, ja, no, Ja, sí, ja, que ja. pam-pam-pum. Ja ho veureu la setmana que ve, companys. Crec que la tenim. Sí, a veure Tenim. com queda la foto. Ah, doncs mira, no ha quedat malament. Ei, Mira, no ha quedat malament. Mira, el veure, Suri fot el un bon zoom. zoom. Escolta, doncs envia-li a l'Abram, ens l'envies a Heu vist la nosaltres. meva cara? Bueno, doncs... Oh, és maca. És que el Xula. model- He fet dos. És fortíssima la a meva veure, cara, Molt bé, fort Sí. aplaudiment per aquesta edició en menys de 2 minuts. Ole! Què has utilitzat, Melbourne o New York? No, ara he utilitzat el USCO, és una altra aplicació. Oh! Suri, no sé si pots fer zoom a la cara del Joan. És aquí a l'esquerra. Oh, no, és que per és- post, ho ficarem per post. Bueno, per ficarem això. per post, però la Ficarem cara del per Joan post, és va. aquí. Escolta, ara parlàvem de fotografies, lògicament volem veure la teva foto del DNI. Tothom queda lleig de la foto de DNI. Tu Tens el també, DNI tu aquí? Cert. tranquil, pixelarem les dades i tot. No ho El tens? tinc al vestidor. Vale, ho El podem vestidor, ficar en el post, vestidor. també. Ho podem ficar per post, també. Sí. 1, La 2, foto de 3, DNI. pam! Ara, com que nosaltres no la veiem, tu què en dius? Estàs guapo també la foto del DNI? Sí. No. No? No! No. I És que què va passar? No ho sé. És que són Va ser molt incompatibles, raro, eh? va ser molt... estrany, no ho sé. I et reconeixes o dius, quién es ese hombre? No, home, sí. Ah, vale. És odiós. I escolta'm una cosa, a veure, un senyor que aparenta tenir 200 anys, una persona que desgrava i un bon Jan amb un trau, 200 anys, fill de puta. podríem ser, a cada cama, podríem ser models? A les 3. Desgrava, Joan? Sí. Una mica, per Home, això em per tenen què creu aquí. que es diu La Conquesta? Volíem dir l'Aliciada, però... Sí, jo crec que sí, eh? Sí, o sigui, clar, hem de ficar tot això. a veure, si hi ha models gordos, també poden haver-hi models amb una bellesa peculiar, com la teva, Bram. Models que a traus. És que avui Per m'està crema. fotent una d'hòstia, tots Ja, tres. l'adjectiu aquest de peculiar fot una por sempre. Sí, hi ha gent, periodistes com Iñaki Gabilondo, i després estàs tu a BTV. Però per què aneu dient això de BTV constantment? Perquè ens tio? pagui BTV. No, ho estem dient per Ai, tu. estic agafant Perquè molt fred, eh? si diem Sisplau. BTV bastantes vegades, així aconseguim pues, que l'audiència Que segueixin incrementi, BTV al Twitter. incrementi de forma exponencial, perquè si us miren 0 persones, que us en miri una més, pues, Ens ja. miren més gent que els teus vídeos, Joan. Ni de conya. Què t'hi va? A que El et que porto BTV. vulguis. Ara El que sortim vulguis. a BTV. Vale. Va, escolta'm, una altra pregunteta amb l'Àlex d'aquestes bones. Vas per ella? Jo? Clar, tio. Quina? Foli, Ah, ja tu està, fes la mala. que portaves. Ara preparada. basta d'ella, va. Sí, La que portaves que preparada. portava l'estona dient, li preguntaré, fes-me-la. li preguntaré. Ara pregunta-li. Va, Quina? ara vas i li Estic. preguntes. Ara en sèrio que no sé quina Ara- és. És que és tu. No és jo, tampoc. Estava, sigui, pensava te la que dic, era te la algun dic. recurs. No, a veure... No, això... No, que dic que és un primo ell, perquè no, t'estem vacilant, perquè sabem que no tancàvem més el guió. Que no hi ha més preguntes. Ja vull dir, s'havia que no- acabat, havies Clar. d'acomiadar. Ah, no, i ja era ho com sé, un- però estàveu parlant d'altres coses que ara et dic, acaba l'entrevista, tu pots quedar, no S'ha de quedar, preocupis. o sigui, t'has de quedar amb Sí. nosaltres a comentar una mica. Ara ve la secció de merda, que és la de l'Abram, anem al Poc se'n parla. A veure, criatures. Ara com parlem us de ho tota posem? l'actualitat, de la qual poc se'n parla, diguéssim que és un breu resum del que no... Suant, Veus, això és una notícia de la qual poc se'n parla. Exacte. La Joana està- S'ha el Joan està marcat un suant. Anna Gabriel, us en recordeu aquella imatge al Parlament fent així? Ella i fent... No, Això ho va fer, Això ho va fer, i mira que em cau molt bé, vull dir que... Sí. Bueno, Ara- què? ara A veure, s'ho sé com que anem fa No amb sé la per què ens hem teva- ficat en aquest jardí ara mateix. Anem amb la teva La cosa. cosa és, amics, poc se'n parla de la brutalitat que estem vivint amb el Nadal. Sí? Tu has dit quin dia és, Guillem? 29 de novembre, Vale. dijous. I ja no es pot viure. Ja tot o sigui, és Nadal. Des del 22 de novembre que estan les llums enceses, Enceses? és que em costa parlar, a Barcelona. Vull dir, ens estem accedint. I a sobre amb el Black Friday, amb el Blue El Monday, Cyber Monday, amb el i Cyber ja Monday, estic els collons A d'això. White Monday, Perquè també. és una Ja cosa, està. un incís amb No, això. no, i tant. És una Sí. catifa totalment. Perquè ara era un mes on ningú comprava una puta merda. Perquè dius, m'espero Navidad, no?
Però ara fan aquestes basòfies i la gent va comprar com putos subnormals, queden Ara. arruïnats, llavors, Ara. a la que guanyen una miqueta de diners, m'ho torno a Ara. gastar per Nadal, amic invisible, no sé què, i després, a la que t'estàs relaxant de Nadal, pum, Sant Valentín. Ja n'hi ha prou. Sant Valentín, eh? Sant Ai, Valentín. per favor. Vinga, va, I que, fot-li. que, no, que Sant Valentín és el febrer, que podem xutat molt, però bueno, Sí, va va. endavant. Però bueno, que m'està bé perquè a més, la cosa no la cosa està en que si tu no pots amb el teu enemic, això és molt conegut, t'has d'unir a ell. Clar que sí. Ara Això què vol dir? Que hem de fer un Black Friday? No, perquè tu ara entraràs a un xinès i ja no hi ha pòstits. A un xinès? Ja, A un puto xino? A un puto xino, bueno, un xinès. Pobre long, saps? La cosa és que ja no hi ha pòstits, ara ja només hi ha Pare Noels, ara encens la tele i ho fas amb És que por. han canviat molt ràpid del Halloween al Nadal, eh? Vull dir, són molt ràpids. Sí, Fa no, 2 no. setmanes encara tenien calaveres, eh? És que anem molt ràpids. Ja et dic, ara no encens la tele per por, no perquè et surti la Pilar Rahola, sinó pels anuncis. Ara ja és impossible. I jo, nois, us proposo que ja ens tirem al Nadal. El que dèiem, no podem... No vull follar-me el paja, eh? No rama per aquí, no? Jo us he portat una cosa per cadascú, A veure... una mica. Primer, unes ulleres magnífiques. Hòstia O sigui, vull que fem la conquesta nadalenca. Jo ja m'he avançat. Pues encara queda un mes per Nadal i per l'especial. Me la suda. Que aquest és el moment encara que... Això que s'assembla a un ruc per tu. Mira, els cuernos, com els de la teva mare. Llavors... Papa, Estan anant... això és en sèrio, papa? No, és que em cabrejo, La cosa és, ara que no m'hi veig, i un calendari d'advent, No. la cara al vent, pel Joan. Gràcies. La conquesta advent. Aprofitem per recordar-vos que ens podeu seguir a xarxes d'Instagram, que foteu-li like a aquest vídeo i subscriviu-vos a... Subscriviu-vos, avui parlo... Quin espai Fatal. has fet aquí? Escolta'm, què? Ja està, i per tu no No hi ha tenia res més per mi. pressupost, però No. et donaré el d'això, tio. Tu ja ets guapo, vull dir, ja estàs. Exacte, tu un guapo fas. Vale, I bueno, ara que ja estem versió Això Nadal... és curiós perquè la gent que té calendari d'advent el que no pots fer és anar allà i, per exemple, si és el dia 15, pues treure-li del 16. Això els hi fa molta ràbia, eh? Sí, ho tenen Sabem molt el calendari d'advent per què es fa? No, és que què vol dir advent? Advent. Ben. És com Advent. com No, l'aplicació de la Google. Juliana ho està sap, la Juliana ho sap. Molt bé, la Juliana. Mira, ja que em deixeu fer una intervenció, he de dir que estic escandalitzada amb la poca cultura cristiana que hi ha a aquesta taula que esteu demostrant des del minut 1. És que no tots som de l'Opus. Tot i així, vinc a explicar-vos què significa l'Advent. L'Advent és una cosa que comença a partir de que queden 4 setmanes per Nadal, que es posen les 4 palmetes, que es van encenent. En sèrio no ho sabeu cada setmana? Que es fa una missa especial fins que arriba el dia de Nadal, que és que neix Jesús. I és quan la Verge Maria està esperant el bebito. Parlo que li va fer la meva nòvia. Cabron! Però... Per agrair la Laia! Xocolatina. No, escolta, gràcies, Sor O sigui, Canet, és Sor parlar Juliana. de Jesucrist i temptar la puta mort, És que s'ha com ell de la obert. greu. M'agrada molt. Escolta, qui vol Però- l'advent? Vols, Àlex? No, aviam, i si no m'agrada el xocolata, què faig? Pues que te és jode. model. Ah, sí, per això Engorda, és puto modelo. Perquè no menja xocolata! Perdó per cridar. He repetat els micros. Penso que és ho la sé. conquesta més delirant que hem fet fins al moment, Ja, no, però eh? m'agrada aquest moment de pare pederasta, saps? Té un caramelito. Té. Aviam, parlant. nens. Té. Quin Jordi. horror. Molt bé. Ah, Parla. no s'ha sentit, però és que ha Què sigut ha dit? boníssim. Diu, estàs donant un caramel a un menor, Ah, ets menor d'edat, Jordi? I tu ets mossèn? No, vull dir, hem de signar papers de drets d'imatge, Vull dir que ens ho signin els teus pares. Vull dir que ens poden denunciar ara, saps? Vull dir... Jo crec que els seus pares, si saben que ve aquí, li treuen la paga. Ja, jo crec que... Home, el Jordi no va venir Para l'última ja, vegada perquè perquè tenia... jo vull ara, joder. Que tens aquí 2 sobre la taula. Això dona mala sort, jo crec. Ja. Però tu, Bueno, però no passa res, no? Ja, però és que mira com l'hem deixat. Creus que ens ve Abraham, aquí? a poc se'n parla. Sí, en comptes de ficar aquesta cançó supertètrica que no l'escolto perquè no tinc cascos, fiquem un villancico espanyol de fons per anar a la brutalitat que anirem ara. Carlos, fot. Pero mira cómo beben los peces en el río. M'acaba d'impactar un xocolata a la cara. Beben tantos peces en el río, por ver a Dios nacer La Virgen se está peinando. El Joan és el camí de la conquesta, va repartint xocolata. Escolta'm, la cosa és que aquesta molt bo, cançó vosaltres pensareu que és dolenta, oi? És molt bona. Doncs... Ah, vale, no, és que jo creia que l'opinió seria molt negativa. Doncs el cas és que segur que tindreu una opinió negativa de l'últim villancico 2018 remix hit que ha tret una persona com Letícia Sabater. Oi.
Jo penso que és una persona que la podem considerar no grata a la conquesta. No vull que vingui, us ho dic ara. Sí. A veure, jo crec que l'hem de deixar. Jo ja ni miraré els fulls perquè ja tinc... Se m'estan desviant els ulls quan parlo d'ella. La cosa és que després després del xupinazo i el pepinazo, que si no els heu vist us convido a parar un moment la conquesta, stop, i anar-ho No, buscant. que no tornen després. Ah, Pensa no, que són doncs no hi tontos. aneu, perquè la cosa bona, amics i amigues, és això que veureu ara, es diu el polvorrón amb 2 R's i el veiem ara en pospo. Mireu això. Ui, el grafisme ja de merda, Leticia Sabater, És una mica fet amb paint. polvorrón. Mira, I dius- és Frozen. Un ambient molt de neu, però pam! En biquini. Què passa aquí? I a sobre, amb les ulleres aquestes... Mira el polvorón Leti, És que a sobre la lírica és contundent, A veure, escolteu-lo un moment. Ui! De cop entren 2 camells. 2 cigollots. Navidad, polvo y ron, polvo arrón, Papá Noel. Bueno, parem aquí perquè dius, estem al segon 40 i ja m'ha semblat molt bèstia. Doncs atents al que si tu aguantes aproximadament al minut 2:20, Ai. amics i amigues, al minut 2:20, que ningú hi haurà arribat, però la conquesta sí. I passa això d'aquí. Yo le pego al polvo y ron, porro, pom, pom, pom. El porro, pom, pom, i un nano masturbant-se. No, a veure, Això ho podem considerar zoofília, no? Saps què passa? Masturbar-te mirant a la Saps què Leticia passa? Sabater. Que la Leticia Sabater no ho està veient, està amb l'ull dolent i no veu que s'està masturbant. Saps els retrovisors que tenen un angle mort? Doncs és el que li passa. Que dius, merda, no arribo. Però és que, i dius, amb el plano general em molesta. Doncs li fan zoom, no li I importa. el tio està... Sí. Però, ojo, això segur que té truco, no pot ser. Penso que n'hem vist prou, ja. Porrom, Que pom, ja pom. he dit que a vegades tinc malsons, ja tinc por, i si no m'agrada somiar que se'n cauen les dents, no vull somiar amb com somio la Leticia Sabater. T'ho juro que tornarem a tenir brega, Bram, No, és que no, jo crec que no la portarem mai més, perquè jo crec que li prohibiran. De fet, el comentari amb més likes al seu YouTube era ¿por qué los videoclips de Leticia Sabater aún no están considerados delito? I amb molts me gusta. És que... O sigui... Bueno, et faré una pregunta que normalment et fan les noies, Abraham, ja està? Bueno, només volia dir que... És que m'ha superdesquadrat. Volia continuar parlant i no m'ha donat el cap. Que hi ha un capítol, vull fer una recomanació molt ràpida, Plats Bruts, tinc un dia normal, 2012, 17 d'agost. 2012, plats bruts? Sí, 2012, no, impossible. No, és Sí. impossible. No. a veure, 2012, Abraham, a veure, que m'ho ha dit Qui? Wikipedia. Però que Això és 2012, plats bruts, ja no quedava cap tècnic viu. Va ser la primera reemissió. Bueno, posa, què vols Que que se veiem? us ha És un vídeo, no? d'explicar tots els detalls. Canalla. La cosa és que Plats Bruts, aquells que no l'hagueu vist, sou uns poca vergonyes, i els que l'heu vist sabeu que és molt bona. I, per tant, jo el que recomano és que ara, ja que arriben aquestes dates que tot és infumable, us poseu Plats Bruts, tinc un dia normal, molt maco, i mireu com acaben, amics i amigues, ja ve l'espoiler de com acaben amb aquesta Nadala, que és la que hem de cantar a totes les cases de Catalunya. Ole, ja està, corteta, no fa mal, és indolora. Fins aquí, el poc se'n parla i visca Plats Bruts. Fota-lo, Ole! amb la conquesta també marxem. Va, fot-li. Ai, que mal estoy. Et truquen, Joan. Et trucarà, agafa el telèfon, si vols. Digue'm? Ojalà sigui Un Vox. moment, que l'estan trucant. Sí. És Vox? Sí? Un Paquete paquete de de Amazon. Amazon. Digue'm? Porta un paquete de Amazon y aquí a la puerta posa de furtarlo a... Sí, si no el que pots fer també és deixar-lo a la bústia. I a la meva bústia a sobre, o si no, al carrer... No podrem... Davant, aquí al costat, està aquí al costat. No siguis porfe. Sí, la carretera. Just davant de casa meva. Just davant. O Sí. sea, si agafo el carrer, Sí, estarà a l'altura, a la misma altura. a la mateixa altura. Vale, pues ara miro de posar-lo allà. Vale, moltes gràcies. A tu. Viva Espanya. Va. Viva Espanya, li ha dit el poc Ja ha dit. Haurà pensat l'home aquest.
¿A qué facha le traigo un paquete hoy, sabes? Ja dic, buah, i quan arribi a casa... No us preocupeu perquè la direcció no sortirà del Joan, la tallarem, vull dir que no us preocupeu. Bueno, el pip aquest que heu sentit era la direcció La del direcció del Joan, Joan. allà al Llinàs. Així que no us preocupeu. Però bueno, que pobre tio ho explicarà quan arribi a casa. ¿Sabes qué me ha pasado, cariño? A uno de Vox le lleva un paquete y no Me ha el que dicho que tengo iba a entre las España. piernas. I superborde encima. Com ho heu vist? Jo ho he vist molt raro, El què? Però que ens hem d'acomiadar encara. La conquesta no l'ha acabat? No m'ha no, acabat no, encara. no. Vull dir... Tu el teu rotllo, Joan, tu És acabes que estic molt suat, Estàs molt suat. Bueno, fins aquí la conquesta, ja ho veieu. El Això Joan també pot ho diu. marxar allà. Diu, jo m'he vist molt raro, normal. Ja estic viva a Espanya, el de Amazon. És que jo també t'he vist raro, cabron. Bueno, fins aquí la conquesta. Adéu. Gràcies a Abraham Orriols, gràcies a Sir Joan, gràcies a en Jordi, a l'Esteve, a en Pau, a la Juliana que ha vingut, a Àlex Record, moltes gràcies per haver vingut. Merci per haver vingut a aquesta vosaltres formació per que t'hem fet. donar-me. Sobretot en Suri, gràcies també al Carlos, que és el nostre tècnic. I ens veiem la setmana vinent, proper dijous. I fins aquí la conquesta, ja ho sabeu, us podeu seguir pel carrer, per Instagram o per on vulgueu. A Warming, a Frias. Apa, guapos. Adéu, adéu. Adiós! Me dejó amasando el aire.